Hola, què tal? Avui us porto un llibraco que es diu Calypso, de David Sedaris. El llibre de Calypso de David Sedaris és de Blackie Books, que és un llibre preciós, com la majoria de llibres de Blackie Books, que a fora la coberta són excel·lents i ja només et fan ganes d'agafar-los. I a més el vaig comprar a la Jam Store, que és la tenda de comèdia per excel·lència de Barcelona i on solc anar moltes vegades a comprar coses. De fet, podria pensar un jingle i tot per la Jam Store, perquè parlo molt de la Jam Store en aquests vídeos, que seria... Espera, Espera, que ho tinc, La Jam Store, si t'agraden els LOLs, vine a la Jam Store. La Jam Store. Aquest llibre jo el vaig conèixer gràcies a Goodreads.com, que tenen una part que són com uns premis que fan en el qual decideixen els millors llibres de cada any segons una categoria, en aquest cas, humor. El d'aquest any, que crec que és l'any 2018, crec que aquest va quedar en segon lloc, el del Calypso de David Sedaris, per molt poc, i el primer és The Last Black Unicorn de la Tiffany Haddish, si no m'equivoco, i aquesta la recordareu segurament perquè va sortir a The Office. Aquest llibre i jo vam tenir un començament bastant difícil perquè jo venia de Goodreads.com, era el segon millor llibre segons la crítica del 2018 i a sobre, quan el vaig agafar a la Jam Store, ara posaré el jingle, quan vaig agafar-lo de la Jam Store, vaig llegir això a la coberta de darrere. Según The Guardian, el diario británico más prestigioso, David Sedaris es el rey indiscutible de la literatura humorística, rey indiscutible, y Calypso su obra definitiva, la que contiene toda su risa, toda su melancolía. Clar, si tu ja et posen aquestes expectatives i a part tu ja em portaves unes altres de casa, quan comences a llegir, que és el meu cas, jo vaig pensar, jo em descollonaré, serà increïble i tot això, però no va passar. Però en una segona llegida que vaig posar-me a llegir-lo va ser com de dir, hòstia, que guai que és David Sedaris, saps? O sigui, em vaig enamorar completament de la manera d'escriure, de com ho explica i tot això. Conclusió. Gent de Blackie Books o gent que veneu... Jo ja sé que heu de vendre llibres, però no cal que poseu conceptes com el rei indiscutible, su obra definitiva, perquè després això et genera unes expectatives que potser no es veuen compensades o no es veuen assolides i el llibre és boníssim. Queixes del primer món. No em veneu tan bé els llibres. Això és una queixa del primer món. Bàsicament, el llibre és una finestra oberta a la seva intimitat, dels seus viatges, a la seva relació de parella amb el seu marit i la seva família, sobretot la seva família, que serà molt important durant tota l'obra perquè ell és d'una família nombrosa, té molts germans i germanes i veurem les relacions que es creen en ells. El llibre és molt humà, vull dir, té punts que són molt macos, molt bonics, molt interessants i té molt de bloc de stand-up, o sigui, podria ser un capítol podria ser un bloc de comèdia, d'un estil que seria el self-deprecating, no? El riure's de si mateix, un estil salvant les distàncies, per exemple, aquí a Catalunya o Espanya, a la Charlie P, no? Que riu molt d'ella mateixa i utilitza les seves pròpies vivències, doncs aquest llibre té una mica aquest estil. Tot el que explica és coses que han passat i et genera molta empatia i connectes molt. O sigui, al principi ja us dic que a mi em va costar connectar, però ràpidament, a la segona llegida, quan ja potser vaig deixar de banda aquestes expectatives, em vaig enganxar i vaig dir, hòstia, com m'agrada aquest tio. Hi ha premisses d'aquest llibre que són molt interessants, per exemple, hi ha el capítol que és Ponte en Pie, que bàsicament va sobre l'addicció que té ell a superar el nombre de passos de la seva pulsera Fitbit. I bàsicament veus com està obsessionat cada vegada en fer més passos. Un dels capítols, que també és molt divertit, és ja que estàs ahí arriba, échale un vistazo a mi próstata, que és com una compilació de diferents insults d'un viatge que ell va fent i va recollint insults que fan servir en diferents països. És una oda boníssima a l'insult i que té una de les frases més increïbles, que és méteme la mano hasta el fondo del culo y hazle una paja a mi zurullo. Crec que és l'insult definitiu, només per això ja val la pena haver comprat aquest llibre, descobrir méteme la mano hasta el fondo del culo y hazle una paja a mi zurullo, és que inclús sona bé, té una cadència fantàstica. Ja només per això, totally worth it.
méteme la mano hasta el fondo del culo y hazle una paja a mi zurullo. També veureu que en el llibre té moltes premisses, moltes línies interessants. Per exemple, hi ha un moment en què el seu marit li diu «No me gustes des de 2002», no? Que és com una cosa molt específica i que et deu ratllar a saco, en plan, què collons devia fer el David Sedaris el 2002, perquè va ser un turning point, no? Que a partir d'aquí el seu nòvio ja no el suporta. O solo hay dos tipos de viaje en avión, los que llegas a tu destino y en el que acabes muerto. O sigui, no hi ha matisos, no? En els viatges d'avió. També em flipa com parla, per exemple, del suïcidi de la seva germana Tiffany, que en parla en un parell o tres de capítols, però sí que ja va apareixent, no? Al llarg de tot el llibre, i crec que la manera en com explica una part del suïcidi de la seva germana representa molt el que és David Sedaris en aquest llibre. La resta encara no els he llegit, però jo crec que deu destil·lar una cosa similar. Vale? El tema és que una de les germanes li diu que la Tiffany no ha mort de sobredosis, sinó que ha mort d'asfíxia. I llavors ens trobem aquest pàrraf que ara us vaig a llegir. Diu, no es fácil dar con una bolsa de plástico que no tenga nada escrito encima, perquè la germana s'havia posat una bossa de plàstic per asfixiar-se. El nombre de una tienda, casi siempre. Igual pone GameStop, Victoria's Secret, Guess. ¿Haces una criba entre varias bolsas candidatas o, como ya supongo, eliges cualquiera al azar y tiras con ella sin que te importe que alguien piense que estás dejando algún mensaje irónico medio raro para la posteridad? I aquest tros del suïcidi de la germana del David Sedaris m'ha recordat una mica el blog que té la Carmen Romero, que parla també del suïcidi del seu germà. Jo personalment no l'he vist, aquest blog, encara, però sí que tinc amics i coneguts que l'han vist i me n'han parlat molt bé, i també vaig veure l'entrevista de El sentido de la birra, que va fer la Carmen Romero amb el Ricardo Moya, en el qual parla d'això, no? I deixen alguns dels xistes que tenen aquest blog, i bueno, jo crec que comparteixen coses i és interessant, no? Aquest punt de nodrir-te de la teva experiència vital, de les coses que has viscut, per parlar en els teus textos o en els teus monòlegs. I ja per acabar, sapigueu que el 2020 va sortir un altre llibre de David Sedaris que es diu The Best of Me, que jo encara no el tinc, però ja tinc moltes ganes de posar-li les mans a sobre, i res, que si us ha agradat aquest vídeo, doneu-li like, doneu-li la campaneta, seguiu-me, i ja sabeu, escriu en comentaris, recomanacions, reflexions, que a mi m'encanta llegir-vos i anar creant aquesta comunitat. I ja està, fins aquí el vídeo d'avui. Que Déu us beneeixi i que vagi molt bé. Si t'agraden els LOLs, vine a la Llamastor.